I bé, ja en són 11 de jornades celebrades entre el CREAF i les dues societats filials de l'Institut d'Estudis Catalans, que també és membre del patronat del CREAF, que són la Societat Catalana de Biologia i la Institució Catalana d'Història Natural. I en aquesta edició, en aquesta 11a edició, crec que tenim un tema de luxe, que és commemorant, que no celebrant, els 20 anys dels primers grans incendis de la dècada dels 90 a Catalunya. Doncs ens hem plantejat reflexionar sobre tot allò que hem anat aprenent al voltant d'aquest tema en aquests 20 anys. Jo ahir reflexionant sobre això pensava, bueno, 20 anys, fa 20 anys, no sé on éreu la major part de vosaltres. Bona part de nosaltres, ja dels que esteu aquí presents, ja estàveu treballant en temes d'aquests, i el CREAF ja hi era, per exemple, i tots, crec que amb aquests 20 anys s'ha acumulat un coneixement molt important sobre aquest tema, i això doncs és potser un d'aquells exemples que d'una aparent catàstrofe se'n poden treure moltes lliçons i moltes ensenyances. I també avui faig un paper una mica doble, de presentar això en nom del CREAF, aquestes jornades en nom del CREAF i també en nom de la Institució Catalana d'Història Natural. I senzillament volia també recalcar l'interès d'aquestes jornades que any rere any permeten ser un punt de trobada entre científics, gestors i naturalistes. I és una d'aquelles trobades interessants per aquest motiu. I no voldria allargar-me més perquè ja anem tard de temps i cediré la paraula a en Josep Maria Espelta, que és coordinador de l'àrea de la secció d'Ecologia Terrestre de la Societat Catalana de Biologia, i acte seguit començarem. Val, doncs afegir poc més al que ha dit el Joan, donar-vos la benvinguda en aquestes 11es jornades en nom de la Societat Catalana de Biologia, també un dels coorganitzadors, i també doncs, revelar aquest interès que any rere any doncs, intentem que tinguin aquest acte, i també agrair-vos doncs, la vostra participació i fidelitat en molts casos, perquè hi ha gent doncs, que any rere any va venint. I res més, jo començaria ja amb el primer ponent. Només una qüestió, i és que també teniu la benvinguda d'en Javier Retana, el director del CREAF, que per motius diversos no ha pogut assistir en aquest acte, tot i que li feia molta il·lusió. I ara sí que podem començar. Val. I la primera ponència corre a càrrec d'en Paco Lloret, i porta, que és catedràtic d'Ecologia de la Universitat Autònoma de Barcelona i investigador del CREAF, i que porta per títol Canvi global i règim d'incendis a Catalunya. Bueno, bon dia a tothom, bon dia i moltes gràcies per ser-hi aquí, i també moltes gràcies a l'organització per convidar-me a fer aquesta xerrada, diríem, inaugural de la sessió, i que em permet d'alguna manera tocar una sèrie de temes que segurament en altres xerrades posteriors s'aniran estenent. Per tant, perdoneu els solapaments, em reservo el privilegi de ser el primer i per tant doncs de parlar d'algunes coses que després es veuran endavant. És evident, el primer que hauríem de fer just començant aquesta jornada és fer una petita, no dic una semblança del que va ser l'any 94, hi ha una xerrada de l'Espelta amb més detall, però sí, com a mínim, contextualitzar que això va passar fa 20 anys. Que independentment dels efectes sobre el medi, va haver-hi molta gent implicada, va haver-hi persones que van morir durant aquest event, per tant,
crec que les primeres paraules hauria de ser de memòria d'aquestes persones. Desgraciadament no tinc els seus noms si no els posaria. En qualsevol cas, dit això, jo crec que un dels leitmotivs d'aquesta sessió, com els introductors ens han dit, és fer una petita reflexió sobre coses que hem après des d'aquell moment. Evidentment, com a resultat del que va passar, però indirectament com a conseqüència de tot aquest fenomen dels incendis que l'any 94 va emergir d'una manera molt, molt potent a l'opinió pública. On estàvem més o menys en aquell moment del coneixement, des del punt de vista acadèmic o teòric? Només fer una petita, un petit recordatori. L'any 76 la institució Catalana d'Història Natural va promoure la publicació del llibre blanc de la natura. En el llibre blanc de la natura, que intentava veure tot un seguit de problemes, si intentem buscar el que ens diu dels incendis, doncs ens ve a dir bàsicament que els incendis és una degradació, és un procés, és una pertorbació, bàsicament que la col·loca en el mateix paràgraf que el sobrepastoreig i d'alguna manera associa l'increment dels incendis al sobrepastoreig. És a dir, es contempla els incendis com una catàstrofe, com una desgràcia, com una alteració del medi. Això és el que en l'any 76 el nostre, entre cometes, paradigma. Però simultàniament, coetàniament, en altres llocs del món, particularment en Califòrnia, va haver-hi una reflexió, un article que va marcar molt la nostra activitat, del senyor Haynes l'any 71, que va introduir el concepte d'autosuccessió, que després nosaltres l'hem fet servir molt. I també voldria en aquest moment aprofitar per fer un petit homenatge al doctor Trabó de Montpellier, que va ser el que va portar aquestes idees a Europa, al nostre context mediterrani, i que per molts de nosaltres doncs, va ser un introductor d'aquests temes. Valgui també el respecte i la memòria. Què és el que ens venia a dir? Què és el que ens venia a dir aquest paradigma autosuccessional amb el qual jo crec que pràcticament tots nosaltres estem familiaritzats perquè l'hem anat repetit a classes, ja ho hem incorporat en els mèdia, i el que ens ve a dir és que la vegetació mediterrània és capaç de regenerar-se després d'una pertorbació. I això és així perquè d'alguna manera s'ha produït un procés evolutiu en el qual apareixen unes espècies que tenen uns mecanismes de regeneració. Aquí hi ha alguns conceptes importants, com són, per exemple, el fet de que la vegetació mediterrània és propícia a cremar-se per les condicions climàtiques i les seves característiques estructurals de combustible. Però no hem de pensar que els incendis són exclusius de la regió mediterrània, com veurem més endavant. Per una altra banda, incorporem un concepte que ja, des del punt de vista teòric, es va introduir en aquella època, que és el tema del concepte de resiliència, tot i que hem de dir, parlarem una mica posteriorment, doncs que aquest terme també té molts matisos i que moltes vegades implica certes contradiccions amb l'ús que es fa socialment habitualment. I finalment, el fet o la capacitat d'introduir uns processos, uns mecanismes de regeneració, és una manera directa d'estudiar aquest fenomen identificant a través de les característiques poblacionals la capacitat de germinar, la capacitat de rebrotar. És a dir, aquest model teòric era potent perquè combinava conceptes teòrics amb capacitat de predicció, amb capacitat de contrastar hipòtesis. Què és el que passa? Això ja, com us he dit abans, es va incorporar en el nostre coneixement i el primer que vam fer va ser testar aquest model i el que vam anar comprovant és que no sempre es mantenia aquest principi, hi havia tota una sèrie de circumstàncies en què aquesta regeneració no estava garantida. El doctor Rodrigo, Ansel Rodrigo, que està per aquí, és possible que ens parli, no ben bé d'això, perquè ens parlarà d'animals, però en aquest cas, de fet, van ser treballs relacionades amb aquests episodis de sequera. Però de sequera, d'incendis. Com ha anat evolucionant les nostres línies de recerca? Només faré unes quantes d'elles, aquelles en les quals jo potser estic més involucrat i aquí alguna persona potser es veu menyspreada en el sentit que el que jo estic fent no és que, perdoneu per endavant, jo només dic algunes de les coses, ni tan sols dic que són les més importants. En primer lloc, doncs, intentar averiguar quins són aquests límits de resiliència, quins són els llindars de tolerància de les espècies
davant dels incendis. Per una altra part, entendre des del punt de vista evolutiu d'on surten aquests mecanismes de regeneració, hi ha noves eines d'anàlisi filogenètic que s'estan incorporant en aquest sentit, i es manté obert el debat sobre l'adaptació o no de les espècies i dels ecosistemes mediterranis als incendis. I entrem en una altra dimensió, que és potser el que m'agradaria focalitzar a la xerrada, és la rellevància que tenen els incendis a una escala global, com és el cas dels balanços de carboni. Sabeu que això és un tema important, doncs quines són la contribució en aquests balanços dels incendis, o, per exemple, com interaccionen amb altres components del canvi global, com són el clima, els canvis d'usos, les espècies exòtiques. Són d'aquests dos els que, si us fixeu, ens porten cap a una transgressió de l'àmbit estrictament local i ens dona una perspectiva global, que és una miqueta el que m'agradaria a mi parlar amb aquesta xerrada, i en la qual, en concret, jo em centraré en aquests aspectes finals d'interacció amb el clima, interacció amb els canvis d'usos del territori. Hi ha altres aspectes del canvi global, com esmentarem més endavant, que no tractarem, que estan relacionats, i alguns d'ells poden estar molt relacionats amb els incendis, com són aspectes de contaminació, com és a dir, transformació de l'atmosfera. És un tema molt important que en altres països està prioritària l'agenda dels incendis forestals, els efectes en la qualitat de l'aire, o altres aspectes com és la interacció amb espècies invasives, que també és molt important en altres sistemes i que en els nostres doncs, segurament no hem explorat encara prou. En tot cas, jo em centraré en aquests dos aspectes del clima i del canvi d'usos. Prèviament, una petita recordatòria d'un altre concepte que al llarg del temps crec que ha anat quedant solidificat en la nostra coneixença, que és el concepte de règim de pertorbacions. I per això és important aquesta idea del que li passa al sistema com a conseqüència d'un incendi. No és únicament, no l'hem de veure únicament en relació a un episodi concret, sinó que al llarg del temps es produeixen una seqüència d'episodis i que uns estan interactuant amb els altres, afectant a la pròpia existència d'altres incendis o de la capacitat dels ecosistemes de recuperar-se. Aquesta idea, aquest concepte, també ha anat incorporant-se al nostre coneixement des d'aquells anys 70, en el qual s'introduïa el concepte d'autosuccessió que dèiem, i que bàsicament el que fèiem era estudis què li passava a la vegetació, què li passava al sol després d'un incendi. Com veureu, els nostres estudis necessiten altres tècniques perquè precisament el que ara ens interessa és transgredir del que és merament un incendi i conèixer el que passa, com respon als ecosistemes, a un conjunt de característiques associades al fenomen dels incendis, com poden ser l'extensió, la freqüència, la intensitat, la severitat, l'estacionalitat i algun altre que em deixo. Alguns exemples de com poden ser importants aquests conceptes. Per exemple, ara faré una cosa una miqueta així, però si em puc veure, com per exemple el concepte d'extensió. Extensió senzillament es fa referència a la mida dels incendis, als perímetres o superfícies cremades. Doncs associat amb això hi ha alguna idea molt important, que jo crec que també tothom la té associada, però que l'hem anat documentant, l'hem anat descobrint al llarg dels anys, i és el fet que molt pocs incendis, de fet, representen la major part de la superfície cremada. Això és el que passa, com veurem en alguna estadística a Catalunya. No pensem tampoc que és absolutament universal, hi ha altres regions, per exemple a Galícia, hi ha molts incendis molt petits, però tanmateix és una propietat força estesa en el fenomen dels incendis i de moltes altres pertorbacions. En Margalef ja en parlava d'això quan parlàvem de l'estructura, de les magnituds de les pertorbacions que tenien unes funcions de power exponencials. Doncs aquest concepte de que molt pocs incendis són aquells que produeixen la major part dels impactes és un concepte fort, és un concepte important que condiciona o hauria de condicionar la nostra visió del fenomen i la gestió que s'ha de fer d'ell. Dos altres conceptes relacionades amb el règim de pertorbació i que a vegades cal matisar, que són la intensitat i la severitat. La intensitat fa referència a la magnitud física del fenomen, quantes calories s'estan emetent, quina temperatura, que és una mesura del mateix. La severitat és com percep l'ecosistema, els éssers vius, aquest fenomen.
Per incendis de la mateixa magnitud podem tenir severitats diferents, per exemple, depenent de les espècies de rebrotar o no, com és el cas de les alzines, o no rebrotar, com és el cas de la major part dels pins. És veritat que són definicions una miqueta d'oc, però són importants a l'hora de tenir en compte. I en aquesta imatge, doncs, cedida, crec que recordar per l'amic Marc Sant Andreu, en el seu moment, el que sí que podem veure és com en un mateix incendi, com en un mateix incendi en tenim diferents graus de severitat, en aquest cas associada a la magnitud, doncs probablement relacionades amb la topografia. Aquí alguna cosa més que anem aprenent, perquè clar, en un principi podíem pensar que quanta major aridesa, quan més seca està la vegetació, doncs aquesta crema més forta i en conseqüència la severitat serà més alta. Però les coses no són tan clares. En un estudi recent, analitzant diferents incendis i amb informació a escala territorial, es veu, i aquesta és una idea que després anirà sortint al llarg de la xerrada, que la severitat augmenta en la biomassa de la capçada, bé, més combustible, per tant fàcil d'entendre, i però al tanto també augmenta en llocs, en localitats, amb més disponibilitat d'aigua. Com s'interpreta això? La interpretació que li donem és perquè no vull dir més disponibilitat d'aigua en el moment de l'incendi, sinó estem parlant d'una escala territorial, estem parlant de creuar capes d'informació dels sistemes d'informació geogràfica. Aquests llocs amb més disponibilitat d'aigua vol dir que són més productius, per tant, probablement tenen més capacitat d'acumular biomassa. Per tant, aquest paper de la biomassa a l'hora d'interpretar el comportament i les conseqüències dels incendis anirem veient que és important al llarg de la xerrada. Això ens porta a una distinció que potser nosaltres no la fem sovint, però que en un context global, recordeu-vos aquesta idea global que vull donar, és molt important. Nosaltres estem acostumats a que quan crema un bosc crema tot, el que anomenem incendis de capçada o incendis, hi ha diferents noms, i que bàsicament que implica una gran intensitat i que en el nostre context implica un autorreemplaçament de la comunitat, aquesta idea de l'autosuccessió que dèiem, o el reemplaçament per altres espècies a través d'un procés de successió després d'aquesta pertorbació. Però això no és gens universal. De fet, quasi diria que és el menys habitual a una escala global. Són molt freqüents els incendis de superfície de menys intensitat, per exemple, els que passen a les sabanes, a les zones sabanoides, el que passen en molts boscos temperats, que el que crema és la virosta. Per tant, si és bo contextualitzar la nostra situació d'incendis pensant que és una de les possibilitats aquests incendis de gran intensitat que en tenim. I que, evidentment, això condiciona la resposta posterior de la vegetació. De fet, en molts ecosistemes, aquests incendis de superfície són els que permeten a la pròpia comunitat autoregenerar-se sense necessitat de que morin tots els individus. Això és molt important quan parlem, quan sortim fora del nostre àmbit, perquè moltes vegades pots estar parlant amb un col·lega d'un altre entorn i estàs parlant dels incendis, veus que no t'entens i és perquè senzillament ells estan parlant d'una mena d'incendis i nosaltres d'una altra. La freqüència s'ha revelat, almenys a priori ho podíem pensar, efectivament s'ha revelat com un fenomen important de cara a entendre la resposta. Perquè una de les coses que tenim és que la nostra situació que hem estat vivint en els últims decennis és la reiteració dels incendis sobre el mateix lloc. Això, d'una manera genèrica, jo l'he posat freqüència, hi ha tota una altra sèrie de noms, tots, intervals entre incendis, etc. Per no complicar el tema, doncs senzillament parlarem de la freqüència intuïtivament com el nombre d'incendis que es donen en una localitat, en un lloc determinat per unitat de temps. I ja fa temps vam fer un estudi cartografiant doncs, els incendis durant aquest període del 75 al 94, això ja està una miqueta antic, evidentment ara en tenim cartografies actualitzades dels incendis, però bàsicament el que jo volia dir era que aquest estudi o aquesta imatge ens permet veure com hi ha zones en les quals es superposen els incendis diverses vegades, i en aquest període inclús hi havia àrees cremades 5 i 6 vegades, sistemàticament els mateixos llocs, no és una distribució aleatòria. Els llocs que tenen més recurrència d'incendis són aquells en els quals el vent augmenta la propagació dels incendis. Però el que particularment ens va interessar era veure quines conseqüències tenia sobre la regeneració, d'això també posteriorment algú en parlarà potser en més detall, però una de les conclusions que vam arribar era que la capacitat de recuperació, allò que en dèiem la resiliència, disminuïa
amb la freqüència dels incendis. Això ho vam veure a escala d'aquestes àrees cremades a Catalunya i després, en diferents estudis a escala local, ho vam poder comprovar, vull dir, no a escala, únicament a escala de territori, sinó també a escala de parcel·les en concret. Ah, i que a més, a l'interval entre aquests incendis doncs, repercutia en aquesta capacitat de recuperació. Quan aquest interval era més petit, doncs, la recuperació era menor. Són conceptes que segurament en aquest moment a ningú de vosaltres us estranyarà, però els hem hagut de documentar i senzillament doncs, això és el que estem intentant. Molt bé, hem parlat del règim d'incendis, però potser està bé tenir una certa idea d'on venim. Me permet el luxe de posar el que segurament, no dic que fos la pionera, però sí va ser una de les informacions pioneres sobre aquest tema, que es va fer a partir de registres, sembla que era Cubelles, a la zona litoral de Catalunya, valga també l'homenatge als pioners que es van dedicar a mirar les restes de carbó en els sediments de polen. Avui en dia ja ho fan quasi tots els polinòlegs, quan fan els seus sondejos es dediquen també a mirar les restes de cendres. En aquell moment no es feia d'una manera habitual, és una publicació en l'any 94. Per tant, em sembla que se dient per il·lustrar la situació d'on venim des d'aproximadament a l'Holocès, és a dir, des d'aproximadament la darrera glaciació, i m'agradaria que us fixéssiu en la línia negra d'aquí del fons que corresponen a les senyals de cendres, i com sí que veiem una petita senyal al llarg del temps, tenen la zona litoral, des de la darrera glaciació. És a dir, sabem que hi havia incendis, però on trobem els pics? Els trobem aproximadament fa 2.400 anys, és a dir, en l'època en la qual les cultures ibèriques comencen a estendre's i comencen a transformar d'una manera profunda el territori. En tornem a tenir un altre pic molt important, fa aproximadament 1.000 anys, a l'època medieval, un altre moment important de ramaderia. Estem parlant a més d'una zona de frontera entre els comtats catalans i els territoris dominats per les cultures àrabs, i que per tant segurament eren zones amb poc control i no ho sabem, això és especulació. Però després veiem que això va disminuint i tornem a trobar un altre pic, que és el que segurament centra la nostra xerrada. Però està bé tenir una mica aquesta perspectiva. Després us posaré un altre d'aquests diagrames cendropolínics del Pirineu, perquè veieu com hem anat sofisticant les nostres representacions i els nostres coneixements. Però crec que és bo tenir aquesta idea, els incendis ja són presents, però hem incrementat moltíssim la seva presència com a conseqüència de l'activitat humana. El gran agent de la transformació del fenomen dels incendis en els nostres sistemes és l'acció humana. On estem actualment en aquest règim d'incendis? Aquesta és una informació estadística de diferents territoris al voltant de la conca mediterrània, i el que m'agradaria il·lustrar és doncs, aquesta tendència, per exemple, a les estadístiques espanyoles, des de l'any 60 fins als anys 90, doncs aquesta progressió en quant al número d'incendis, i si ens fixem en el número en les hectàrees cremades, atenció, és una escala logarítmica, doncs també apreciem en una primera instància una pujada. Sisplau, fixeu-vos com això no passa a la zona del Marroc, i que la interpretació bàsicament és perquè, tot i que les condicions climàtiques doncs segurament són més propícies als incendis, una qüestió de temperatures i baixa humitat, hi ha menys combustible perquè s'extreu perquè escalfar les cases. Aquesta disjuntiva entre clima i combustible serà un dels motius de la xerrada. Però alhora, el que també vull que us adoneu és que, i potser això ens va sorprendre en aquell moment, això vam fer l'estadística, fixeu-vos, fins a començaments dels 2000, és que vam veure que aquesta tendència a l'augment s'estabilitzava. Espanya, la Unió Europea, el Marroc ja hem dit que no ens és gaire il·lustratiu, però en quant a superfície també. Això amb el temps doncs, sembla que s'ha anat confirmant, és a dir, la superfície cremada per incendis i també el número d'incendis s'ha estabilitzat, inclús podríem dir que ha disminuït. Això fa referència a grans incendis, en el sentit de superiors a 500 hectàrees, amb un treball estadístic prou interessant
publicat pel WWF, el World Wildlife Foundation, que em sembla que també té una xerrada aquesta tarda, no ho sabia quan ho vaig preparar, però després em vaig alegrar. En qualsevol cas, si mirem les estadístiques del nostre entorn, de Catalunya, posada en aquesta contextualització, en trobem la mateixa tendència. I aquí crec que serveix per il·lustrar el que parlem o que rememorem avui, millor dit, que són l'any 94, en el qual podem veure la magnitud que va representar o que representa, en aquest cas, en hectàrees cremades. Potser no ens en recordem, però l'any 86 també va ser esgarrifós. I que si el volem contextualitzar, doncs recordem l'any 2012, que ja el considerem com un any francament dolent, l'incendi de l'Empordà, si no recordo malament, doncs no ho sé, però jo de memòria diria que l'any 94 va ser com 5 vegades pitjor des del punt de vista d'hectàrees i segurament des del punt de vista de l'impacte humà hauria de ser més de 5 vegades, segurament va ser molt més. En qualsevol cas, el que jo volia il·lustrar aquí és el fet de que la tendència a l'increment de superfície cremada sembla que s'ha estabilitzat en els darrers anys i que aquesta és la tendència en la qual treballem. Per poder entendre això, doncs un d'aquests esquemes que ens agrada i que col·loca moltes coses, podríem posar fletxes a tot arreu, però crec que és important tenir en compte que el foc evidentment depèn d'una sèrie de característiques meteorològiques, sobretot temperatura, humitat de l'aire i vent, però també depèn del combustible. Si no hi ha combustible no hi haurà incendis. Sisplau, recordeu-vos d'aquest paradigma. Si no hi ha combustible, no hi ha incendis. Evidentment, també depèn de les fonts d'ignició i depèn també de la nostra capacitat d'extinció, que tindria un efecte negatiu, en aquest cas, sobre els incendis. L'activitat humana, però, influeix d'una manera directa e indirecta en diferents sentits sobre aquests agents primaris, perquè l'activitat humana, per una banda, promou l'extinció, i l'extinció, doncs, veiem que disminueix de manera immediata els incendis, però alhora també els incendis estan reduint el combustible i, per tant, aquí podem tenir, com veurem més endavant, una situació una miqueta més complexa. L'activitat humana promou les ignicions, per una banda, també tendeix a reduir el combustible d'una manera tradicional, però per complementàriament, si es deixa d'actuar, si es deixa d'extreure combustible per llenya o per el que sigui en el territori, per pastoreig, doncs el combustible augmentarà. Però, per una altra banda, l'activitat humana també està afectant el clima i el clima estem veient que pot influir, que de fet influeix en els incendis. És a dir, en tenim aquí tota una xarxa d'interaccions que aparentment és complexa, en el fons no ho estan. Molt bé, hauria de parlar una miqueta del canvi global, senzillament recordar que hi ha diferents components, dels quals, com us he dit abans, jo ens centraré en el canvi climàtic i en el canvi d'usos del territori, per tant, farem una miqueta de veure quines són les tendències climàtiques, tot i que la xerrada posterior també en parlarà d'aquests impactes del clima en els incendis. Una perspectiva global dels incendis, això, senzillament, a partir d'aquesta informació de satèl·lit disponible, és a dir, on són des del punt de vista dels incendis en un context global, doncs estem aproximadament per aquí, i els colors més foscos impliquen que hi ha més número d'ignicions. No són precisament a les zones del món on hi hagi més incendis. Per nosaltres són molt importants, això no ho vull discutir, de fet ja ho he posat de relleu, però en context global la major part dels incendis no es produeix en les regions mediterrànies, sinó que es donen en zones de sabana, en zones subtropicals, e inclús en zones boreals, recordeu-vos d'aquells incendis de superfície que us deia. Potser me'n diríeu, això és pel número d'incendis. Bueno, això són estimes respecte a emissions de carboni, que ja ens dona una idea, ja no únicament del número d'ignicions, sinó també de la seva magnitud, i com veureu, doncs aproximadament es repeteix el mateix patró, en el sentit de que, sí, efectivament, n'hi ha ni són, però hi ha zones que les emissions de carboni com a conseqüència dels incendis són més elevades. Per tant, per nosaltres és molt important, des d'un punt de vista global, vull dir, quan anem als foros internacionals i diuen no, els incendis a la zona mediterrània, doncs hem de saber què és el que diem. Vale. Primera idea tenir en compte, el canvi climàtic està incrementant el risc d'incendis. Potser això
És obvi, però per molts de nosaltres pot ser obvi, però s'ha de documentar. Això tenim aquí una sèrie d'informació sobre les tendències climàtiques. En aquest cas correspon al període 2050, és a dir, la comparació entre l'any 2050 i el 1970, comparant les dades, en aquest cas, de canvi de precipitació en hivern i a l'estiu, i de nou nosaltres aproximadament estem aquí, estem aquí i el que veiem és com les precipitacions, les prediccions de precipitació disminueixen els períodes estivals en el proper futur. El mateix, tres quarts del mateix, en aquest cas són, això seria a l'hivern, això primavera, això seria a l'estiu i això a la tardor, i tornem a veure en aquest cas disminucions, valors vermells, doncs, i en aquest cas ja ens anem més lluny, dels 2070 als 2100. És a dir, la tendència climàtica, els models climàtics, no vull dir que això passi, però els models climàtics ens estan donant una senyal de que molt probablement les condicions de precipitació disminuiran i que això doncs, afectarà els incendis. No hi ha un consens absolut, això que hem vist abans és un conjunt de models, després veurem una modelització en la qual contempla la possibilitat de que això no sigui així. Però cap a on anem és a un increment de l'aridesa. No hi ha cap dubte de que estan augmentant les temperatures, podem discutir les precipitacions, aquest model ens diu que disminuiran, però cap model ens diu que augmentin en la nostra latitud les precipitacions. Si amb bona sort es queden igual i tenim més temperatures, el balanç serà de major aridesa. Però pel cas dels incendis, pel final dels incendis, els promitjos a vegades no són bons consellers, perquè si veiem quines són les tendències climàtiques i per el que refereix a les temperatures, podem apreciar que hi ha un augment, aquest és el clima actual, això seria el clima futur, hi ha un corriment cap a, de la mitjana de les temperatures cap a un increment, però el que estem observant és que la variabilitat també està augmentant, és a dir, això seria la probabilitat de que es donin unes determinades condicions climàtiques, no uns incendis, unes determinades condicions climàtiques, i el que veiem és que la variabilitat de les condicions climàtiques també està augmentant. S'estan produint els dos fenòmens, s'estan produint un augment de les temperatures i un increment de la variabilitat. Hi ha anys, la diferència entre un i un altre, un any i un altre, en les temperatures, en aquest cas, està augmentant. El qual té una certa lògica, perquè si el clima s'està ajustant, doncs és lògic que mentre que no s'ajusti estan passant ja com una mena de voràgin, no? de coses que un dia passa un altre, l'altre. Vull dir, és senzillament un desajust del sistema quan l'has tocat molt. Això té importància des del punt de vista dels incendis, perquè hem dit abans que la major part de la superfície cremada es produeix en molt pocs esdeveniments i aquests esdeveniments tendeixen a produir-se en anys de condicions climàtiques extremes. Això és el que va passar a l'any 94, això és el que ens il·lustrarà en la propera xerrada, si és que arriba el pas que vaig. En qualsevol cas, aquí teniu el que es deia respecte de les estadístiques a nivell de l'Estat espanyol, de les diferents comunitats autònomes, i veieu que el percentatge de superfície afectada per aquests incendis de més de 500 hectàrees és del 86%. És a dir, corroborem aquesta tendència i tot i que, per exemple, hi ha altres zones, com us deia abans, no? En el qual aquest percentatge dels... Se li està per aquí, Galícia. És igual, és bastant menor. És veritat això? Ja fa anys amb el Pep Pinyol i amb en Jaume Terrades el que vam fer va ser mirar quina era la tendència de canvi dels dies de condicions extremes que promouen els incendis a partir d'uns indicadors, d'uns índexos prou reconeguts i que bàsicament estan determinades per la temperatura diària, per la humitat relativa i per la velocitat del vent. Aquests són els indicadors. I el que vam veure és que des de l'any 40 el número de dies amb situacions extremes climàtiques propícies pels incendis havia anat augmentant. És a dir, no és únicament que la temperatura hagi anat augmentant, sinó el número de dies en el qual aquests episodis poden ocórrer. De fet, les projeccions específiques, ja no únicament de temperatura, sinó d'aquestes combinacions, ens estan indicant la mateixa tendència. Això ja fa uns anys que va ser publicat i que ens dona que les situacions perllongades, en aquest cas adverses, des del punt de vista de que tinguin lloc aquests incendis, doncs ens estan indicant que aniran augmentant.
I el mateix, si ens referim ja a l'àmbit específic de Catalunya, això és un estudi una miqueta més recent, en el qual veiem, i això és bastant interessant, com aquests índexos de risc climàtic estan produint un canvi brusc a partir de l'any 2000 i que s'estan tornant o que s'aniran tornant cada vegada més extrems. És a dir, l'escenari cap al qual anem és que, tot i que estem en una situació, com veiem, de control aproximat de la superfície cremada, les condicions climàtiques extremes, els nostres models ens indiquen que hem d'estar preparats perquè continuïn augmentant en el futur proper. Això és important, perquè aquesta gràfica és molt antiga, la vam fer en aquella època, perquè crec que ens indica o ens pot donar una indicació des del punt de vista de la gestió, i sisplau no em pregunteu què s'ha de fer des de la gestió, no ho sé, no, segurament no és la meva, exacte, com diuen aquí, ja n'hi haurà altres xerrades, però jo el que sí que vull il·lustrar és un fenomen, i és que veiem aquestes estadístiques, hem vist alguna gràfica, d'àrea cremada, però clar, l'àrea cremada al llarg de la seqüència dels anys depèn de lo favorables o desfavorables que són aquests anys. Per tant, nosaltres podem ponderar i dir quina és la superfície cremada en relació al número de dies d'alt risc d'incendi. Ja hem vist que el número de dies d'alt risc d'incendi ha augmentat, que és important, i que la superfície cremada ha augmentat. Molt bé, doncs, si nosaltres grafiquem la superfície cremada, escala logarítmica, sisplau, en la superfície cremada en relació al número de dies de risc d'incendi, doncs veiem que segueix una curva ascendent, quan més dies d'alt risc, més incendis. Però aquí està segregat en dos períodes, en l'any 75-86 i posteriorment en l'any 87-94, en el qual es van començar ja a implementar pràctiques, diríem, i aquí hi ha gent que sap molt més que jo i ho podria documentar millor, però a partir d'aquest període doncs, comencen els programes del Foc Verd de la Generalitat, és a dir, passem a polítiques actives de supressió i de previsió d'incendis. I això va ser efectiu. És a dir, per les mateixes condicions climàtiques dolentes es va aconseguir reduir la superfície cremada, excepte l'any 94. Quan les condicions climàtiques van ser molt extremes, fixeu-vos que de fet això correspon a aquesta línia que ens deia la previsió que haurien tingut sense haver implementat tots aquests programes de lluita contra els incendis. Això senzillament el que ens il·lustra és que en condicions climàtiques extremes les nostres capacitats de gestionar i d'extingir aquests incendis són limitades. No dic res que no sapigueu molt de vosaltres, però com que és una xerrada general em puc permetre el luxe de dir-lo. Altres elements a tenir en compte és que també sembla ser que hi ha certes prediccions que el risc natural d'incendis per tormentes elèctriques tendeix a augmentar, no m'estendré amb això, i tampoc m'estendré amb un altre element important que segurament hauríem de treballar més, i és de quina manera els incendis interaccionen amb aquests episodis climàtics, aquests anys, que comporten una gran disminució de la disponibilitat d'aigua i que estem veient que pot afectar els boscos i provocar episodis de decaïment i de mortalitat inclús dels arbres, que això comporta un increment de la biomassa seca en el bosc i podem preveure que té un impacte sobre la possibilitat dels incendis. Aquí queda treball per fer, només ho apunto com un altre element en el qual doncs, no en sabem prou, però sabem que això està començant a passar. Per altra banda, també sabem que aquestes condicions d'aridesa provoquen que la capacitat de recuperar-se de la vegetació, allò que dèiem a les primeres xerrades, és limitada. Hi ha molts estudis, aquí he posat alguns del País Valencià, que demostren que doncs, en vessants solelles doncs, la regeneració és menor, etc. Per tant, no únicament aquestes condicions climàtiques seran pitjors del punt de vista de la probabilitat de que n'hi hagi un episodi d'incendi, sinó que també la capacitat de la vegetació de recuperar-se es veurà compromesa.
I un altre element a tenir en compte, una altra situació, és que aquesta tendència climàtica probablement afectarà zones que actualment o fins ara estaven poc afectades pels incendis, com poden ser les zones de muntanya. De fet, aquí veieu aquest mapa correspon a les zones a les quals es preveu un canvi en les condicions, és a dir, el que ens diu és condicions adverses com canvien. Veieu que el major canvi es produeix no en les zones mediterrànies, que ja per si són molt adverses, sinó en regions de muntanya o en regions europees en les quals les condicions ara no són tan adverses del punt de vista de risc climàtic d'incendis i que sembla que es tornaran més. Encara això no ho hem documentat, ho he intentat documentar breument amb les estadístiques de l'anuari a Catalunya i de moment no es veu que en zones de muntanya doncs, tinguem un increment d'incendis. Però això és el que ens diuen els models i d'alguna manera hem d'estar preveure. Això és una altra, només tindré, això és una altra modelització més recent, més global i que ens apunta també, si us fixeu com algun dels aquests models, aquí baix, doncs com en aquestes zones de muntanya, doncs probablement seran aquelles que experimentaran un major canvi des del punt de vista del risc climàtic d'incendis. I que precisament són zones en les quals la capacitat de la vegetació per recuperar-se davant dels incendis es veu més limitada, perquè sabem que la raó que dèiem abans d'aquestes idees de l'adaptació de la vegetació mediterrània, doncs en zones en les quals el clima no està mediterrani, les espècies doncs, sovint no presenten, espècies vegetals, estic parlant, no presenten aquests mecanismes de regeneració. Parlant d'aquestes zones de muntanya, quin és el seu històric del règim d'incendis? Bé, hi ha una sèrie de treballs molt interessants que s'estan publicant a partir de les políniques del Pirineu i en grups d'aquí de la Universitat Autònoma que treballen al Pallars Sobirà. Però, bueno, com que aquesta gràfica tenia més colorets, pues he posat aquesta d'un grup que treballa al Pirineu d'Osca i que ens il·lustra la tendència, veieu com han millorat les gràfiques respecte de l'anterior, les gràfiques. Aquí teniu en aquesta senyal negra el que correspon és a la presència de carbons. No? I això seria des de fa 10.000 anys, per tant això seria pràcticament tot l'Holocè. I veieu com apareix un moment d'augment a partir aproximadament de fa 8.000 anys i que correspon a un període humit. El color blau són humits, els colors més marronosos són períodes més àrids. Llavors, clar, això correspon, tenim aquest increment dels carbons en períodes que són relativament humits. Com s'expliquen? L'explicació és que també és un període en el qual la biomassa, això són bètules, són diferents pol·lens de diferents espècies, sembla que es va acumulant, és a dir, es va acumulant el combustible. O almenys aquesta és la interpretació que donen els autors. Quan s'entra en un període d'aridesa, es manté aquest nivell de carbons i que només disminueix quan el període d'aridesa tendeix a mantenir-se i a més es produeix una disminució del combustible. Això ens dona una idea d'aquests dos grans factors que aquestes escales àmplies controlen el règim d'incendis, el clima i el combustible, i que no són independents entre si. Algunes de les idees que hem anat parlant, el clima s'està tornant més propici als incendis, el canvi climàtic apunta a una disminució de la capacitat de regeneració, però que el clima per si mateix no explica únicament aquest règim d'incendis i han d'incorporar elements relacionats amb la gestió o el destí d'aquest combustible. Un breu repàs històric, i és que molts de vosaltres, o si heu passejat per zones cremades, no cal que estiguin cremades, et dones que sovint no pots caminar d'una manera lineal pel bosc perquè vas trobant aquestes terrasses que et van, per una banda, incomodant i per una altra banda doncs, també t'alegra de veure, no? I que quan hi ha l'incendi doncs, queden reflectides. De fet, aquesta imatge el que reflecteix és tot un procés històric que, si ens remorem un parell de segles, està relacionat amb la gran expansió de les vinyes que va haver-hi a partir del final del segle XVIII i durant tot el segle XIX en relació a l'obertura de diferents mercats pels derivats del vi. I que això, doncs, d'alguna manera, es va acabar com a conseqüència de la invasió de la filoxera, el posterior abandonament de zones més marginals i el posterior abandonament rural que hi ha hagut durant el segle XX. Això el que ha provocat és un augment de la biomassa en el territori, és a dir, una aforestació
més o menys natural, més o menys controlada pels homes, en zones que prèviament havien estat cultivades. Tot això s'ha anat acumulant i és a partir dels anys 70 en el qual, juntament amb episodis climàtics extrems, es produeix els grans crisis d'incendis dels anys 70, 80, 90 que estem parlant. I que d'alguna manera podem pensar que aquesta reducció dels incendis que veiem, a part dels esforços des del punt de vista de la gestió, segurament tenen alguna cosa a veure amb les grans reduccions de combustible que han anat produint aquests períodes d'incendis anteriors. En altres paraules, hem d'acabar? Perfecte. En altres paraules, tenim que el canvi d'usos, com hem dit abans, doncs implica un abandonament territorial i un augment del combustible, que pot representar alhora també una disminució de la connectivitat i que, per una altra banda, la supressió d'incendis pot representar un increment del combustible com a conseqüència que aquest combustible no desapareix durant els incendis. Aquest és el que a vegades anomenem com la paradoxa dels incendis. És a dir, nosaltres podem fer un gran esforç d'extinció i que d'aquesta manera el que estem promovent, entre altres coses, és una acumulació del combustible, el qual alhora pot provocar més incendis. Això ha estat explorat des del punt de vista de la modelització, en Pep Pinyol ja vau fer fa anys, en el qual, sobre un territori que simulava la zona de Tarragona, el que veia feia era diferents polítiques d'extinció en diferents estratègies, una en la qual es reduïa el combustible a través del que ell deia que podien ser cremes controlades o no, però l'important és que hi havia una reducció extensiva del combustible disponible, i la principal conclusió era que, tot i que la superfície cremada probablement no variava, l'extensió dels incendis, és a dir, la presència d'incendis de gran magnitud i de gran intensitat, disminuïa. I això és un concepte molt important, perquè el problema dels incendis no és únicament la superfície cremada, sinó quan tenim esdeveniments d'una magnitud que ens desborda i que pot tenir conseqüències sobre les vides i, en segon lloc, sobre les propietats. És el que s'anomena els incendis catastròfics. Segurament és aquest concepte d'incendi catastròfic el que hem de tenir ben present. Bueno, no insistiré en aquest. Aquestes modelitzacions s'han anat sofisticant en el sentit que corroboraran el paper que hi ha en la reducció del combustible a escala del paisatge com a un mecanisme d'evitar aquests incendis de grans dimensions. Però, per una altra banda, la cosa no és tan senzilla, perquè alhora els incendis, si per una banda diem que permeten reduir el combustible i mantenir aquesta mena de feedback negatiu, és a dir, els incendis redueixen el combustible, si hi ha menys combustible hi ha menys incendis, per tant podríem arribar a una situació més o menys estable. Però la cosa no està tan clara, senzillament perquè, per una altra banda, els incendis tendeixen a produir una homogenització del paisatge i aquesta homogenització del paisatge pot afavorir la propagació dels incendis. És a dir, és un sistema una mica més complex que no aquest feedback que esmentàvem abans. I, de fet, sembla ser que això és el que ens explica aquesta tendència històrica que hem vist. És a dir, fins als anys 70, aproximadament, els incendis no estaven tan bé correlacionats amb les condicions climàtiques com el que passa en els darrers anys. És a dir, que el que controlava que hi hagués incendis o no era que hi hagués una zona amb molt combustible. Això sembla que és el que ha canviat a partir de que tenim prou combustible en el territori com perquè aquests incendis vinguin sobretot determinats per les condicions climàtiques. Això és el que ha documentat l'amic Juli al País Valencià i que probablement podríem aplicar, no a la mateixa escala, al nostre entorn. Bueno, això ho passarem, que és una miqueta complicat d'anar explicant, però bàsicament el que m'agradaria concloure aquesta xerrada amb aquesta visió global, en el sentit de que hem anat parlant de quina manera es combinen el clima i el combustible i com aquests interaccionen i com la gestió humana interacciona sobretot en la gestió del combustible. Aquestes són modelitzacions futures d'incendis a escala global, són projeccions. Llavors,
i que ens mida, me deixen la probabilitat de canvi i la probabilitat d'incendi. Jo quan vaig veure això em va cridar l'atenció, perquè després de tot el que hem estat dient, doncs observes que la tendència al canvi en els incendis no és gaire elevada en el nostre entorn, ho és més en el centre d'Europa. Suposo que aquestes alçades ja veieu les pistes. És a dir, a una escala, jo us he estat dient, el risc climàtic estarà augmentant, però quan tu mires les projeccions a escala global t'estan dient, però no tindreu més incendis. Comor? Vale, aquest és un altre treball en la mateixa línia, però que d'una manera brillant, en aquest cas el que ell mesura són les emissions de carboni degudes als incendis, que és una mesura moderna de mirar a aquest fenomen, però ell desagrega aquest canvi en funció de la probabilitat controlada per la biomassa i la probabilitat d'incendi controlada per la humitat, és a dir, climàticament. I efectivament, tenim que la probabilitat d'incendis climàticament augmentarà, però la probabilitat de que tinguem prou biomassa per cremar farà que no n'hi hagi molts incendis. Jo no sé si és veritat o no, però ens il·lustra aquest balanç. El que ens podem trobar és que la biomassa disponible per cremar en el futur no sigui prou com per tenir grans incendis, però és perquè no tindrem boscos per cremar. I no els tindrem els boscos per cremar, per una banda, perquè el clima que n'hi haurà difícilment els podrà mantenir en les estructures que igual nosaltres voldríem tenir, i en part perquè ja s'hauran cremat i les condicions climàtiques no permetran mantenir aquestes estructures. Aquest és segurament l'entorn en el qual ens trobarem, passo això, i que de cap manera vol ser un missatge catastrofista. El que pretenc o el que jo pretenc portar aquí és la reflexió de que el clima en el que viuran les properes generacions serà diferent al que van viure alguns de nosaltres quan eren joves i els que han tingut les generacions anteriors. Això en gran part serà com a conseqüència de l'activitat humana, per tant no podem donar-li la culpa a ningú des del punt de vista de la nostra societat, perquè estem contribuint com qualsevol altre, no? I que en conseqüència els sistemes naturals hauran de viure en aquest entorn climàtic. Tant en quant nosaltres siguem capaços de gestionar aquests sistemes amb aquesta previsió, i si en parlem de sistemes forestals que tenen un decalatge de diversos decennis, això és important, millor. Perquè en el fons, en l'entorn en el que estem, no podem gestionar aquest nou escenari climàtic més enllà dels grans protocols, però el que sí que podem gestionar és la transició cap a aquesta situació. De tal manera que podem minimitzar aquelles coses que no ens convé, com són aquests grans incendis catastròfics, i preservar aquells fragments de territori o aquells fragments d'ecosistemes que realment valorem. Perquè quines eines tenim? Tenim unes eines d'un territori molt heterogeni, on diferents tipus de formacions, on diferents tipus de bosc, on diferents tipus d'ecosistema poden coexistir en aquest mosaic. És a dir, nosaltres el que ens trobarem, realment el repte que tenim és gestionar aquesta transició, perquè aquesta transició en els propers decennis creiem, alguns, que és inevitable. Dit això, només agrair la vostra atenció i donar passes al següent. Gràcies.